Bé, doncs aquest és un llibre que ens va proposar l'any passat de fer Penguin Kids, que és l'editorial de Penguin Random House, i ens van comentar això, que tenien ganes de fer un llibre, de fer com una petita enciclopèdia de bèsties, amb 100 bèsties. Van contactar amb l'Agrupació del Bestiari, que és un treballolló, que és la Federació d'Entitats de Bestiari dels Països Catalans, i bé, la federació té 25 anys i vam agafar el projecte amb molta il·lusió perquè nosaltres tenim petites fitxes amb informacions de les bèsties, fitxa tècnica del que és el pes, l'alçada, constructor, etc. I vam aprofitar tot això doncs, per recollir-ho amb aquest llibre, que a més té les il·lustracions de Carles Arbat. Llavors podem trobar doncs, això, 110 bèsties. Què passa? En aquest cas em van encarregar a mi fer més carrers als textos i bé, jo, en cas soc periodista, doncs vaig voler agafar de cada figura el fet aquest més anecdòtic o la curiositat més simpàtica per presentar-lo amb els nens i amb les famílies, no? I bé, trobem diferents anècdotes. Fa molta gràcia, per exemple, l'Otocino de Tàrrega, que és un tocino, que bé, doncs fa diferents coses, va donant voltes, llavors de tant en tant pot fer un pet enfarinat, una pixarlada d'aigua, et dona plantofades amb el seu escrot, són bèsties aquestes simpàtiques. Després, bueno, a molta gent també ens preguntava doncs, com hem fet la tria de bèsties, no? Perquè clar, a Catalunya, Països Catalans, segons l'arxiver de bestiari i la Montse Omell, n'hi ha més de 2.400 figures i a més el nombre va creixent. De fet, des que va començar la pandèmia, una trentena de figures s'han creat, o sigui, els tallers no han parat, no? I llavors, com ho vam fer? Doncs bueno, com que l'agrupació del bestiari treballa en territorials, té 10 territorials, vam voler agafar 10 figures de cada zona. Val, una mica per equilibrar-ho. Va costar bastant, perquè per lo que fa figures, doncs clar, tenim el Penedès, Barcelona, que n'hi ha moltíssimes, i després també tenim la zona de l'Ebre, doncs que potser n'hi ha menys. Però bé, vam voler equilibrar-ho d'aquesta manera. I bé, doncs al llibre també trobem diferents bèsties, aquí del Penedès-Garraf, sobretot les més properes, del Drac de Vilanova, descripció també i dibuix de la Molassa, la Boja, la draga de Cubelles, que va fer Pilarín Vallès, que és molt maca també, que és així rinxolada, de color rosa. I després també tenim el Drac de Sitges, que aquest any fa 100 anys i també creiem que era una bona manera de posar-li i fer-li un petit homenatge. La veritat és que el llibre ha agradat molt, la gent doncs, ha estat simpàtica, els hi ha agradat els dibuixos sobretot i les explicacions. I bé, doncs ens convidem a adinsar-vos en aquesta aventura, que són les bèsties festives, que bé, són figures, són animalons que tenim al costat, que han estat creades per fer-ho passar bé a la gent, per passar-nos-ho bé a nosaltres, i amb aquesta animació doncs, convidar la gent que les vagi a veure a les festes populars, que és allà on les trobarem totes.